col·locat diferents escultures que tenen relació amb, bueno, amb la meva vida, hi ha unes esquenes que he fet del meu fill. I també hi ha dos vídeos, un es diu Losing My Religion i és un vídeo que estic fent des de l'any 2013, que consisteix a gravar cada cop que sona la cançó Losing My Religion, gravo 360 graus del que tingui al voltant. No? Després hi ha un altre vídeo que està contraposat a aquest i després he fet també una intervenció a l'altar de l'església amb una sèrie de daus, no? He fet una tirada de daus. Per algú religiós seria la voluntat de Déu, no? El número que surti, i per algú ateu pues és l'atzar, no? I aquest punt, el dau com a element intermig entre la fe i el no creure-hi, doncs m'agradava, no? I, bueno, també... El vídeo, d'alguna manera, és com un relat sobre la contravisió i és un ull que es mira a si mateix i es pensa. I en aquest procés va rescatant històries que al llarg dels temps han argumentat sobre la nostra visió i com ens situem davant del món i les coses. No? Què ets? Soc militar. Què fas? Miro. I després? Domino. I que està inspirat amb els símbols que trobem quan anem pujant a la vall del Bac de les cases que hi ha a la vall. I aquests símbols eren símbols en què es marcava el bestiar que feia la transhumància. Llavors jo m'he inspirat amb aquests símbols, creant un símbol propi, i després el que he fet és iniciar una transhumància particular, que és una transhumància cap a l'interior, fins a arribar a una ermita on trobo l'aliment que m'alimenta. Abans d'ahir, quan vaig arribar per muntar la peça, em vaig trobar un pa damunt la taula, no?, del lloc on m'havia tocat. De cop va aparèixer una formiga, i després una altra, després una altra, i totes s'apropaven per esmicolar, o més aviat per esparracar el pa. Vaig pensar que potser aquestes formigues havien sentit a parlar d'això, d'aquesta donació que havia fet l'antic propietari o l'últim propietari, i que havia intenció d'obrir un procés participatiu on el teixit associatiu local hi tindria opció de compartir aquell espai amb l'Ajuntament, etc. I em va semblar que potser aquestes formigues havien sentit parlar d'això i s'havien ja instal·lat per veure si podien formar part d'aquesta nova mena de comunitat. Se llama Emergence y viene del concepto de emergencia, de arte generativo. Es una pieza viva, un ecosistema que está en constante cambio, donde yo he programado una serie de parámetros y luego el ordenador, el sistema, elige qué parámetros va a usar. Entonces tiene una aleatoriedad importante. Y en este caso, la autoría de la pieza podemos decir que es del ordenador y mía. Es una coautoría. Estéticamente me he basado bastante en lo que son los mundos visuales o el imaginario visual que puede tener el mar, mundos marinos interiores y a la vez los bosques, en el que creo que estamos en uno de los sitios más bonitos, ¿no?, de lo que es el bosque, con esa frondosidad, con esos cambios de color y todas esas emergencias aleatorias que también pueden salir en los bosques. Thank you.
Les dues peces de vídeo estaven instal·lades en forma de dues teles a dintre del mas de Socarrats, una al menjador sala i una altra a la cuina, com si formessin part doncs, del mobiliari de la casa. I el text i pel qual vaig fer doncs, tot un seguit d'investigacions al voltant de la Vall de Bianya, doncs aquest conte es podia sentir o es reproduïa en els autobusos que transportaven a la gent d'una banda a l'altra durant la Bianyal. A partir de la visita que vam fer per veure els llocs on podíem intervenir, finalment vaig decidir treballar el tema de l'herbatge, tenint en ment com els pintors havien tractat el tema de la ruralia. I, en fi, bàsicament és això. Després també de les tres construccions que ens anàvem trobant arreu, l'ermita, la casa i la pallissa, doncs vaig triar la pallissa com a lloc on apilonar aquest conjunt de pintures que com a peça ja m'agradaven així apilonades, però també momentàniament demanava que els travessin per poder-los veure individualment.